passen les banderes i avions i tot el cercle de canons que apuntes al meu poble, on vas amb la vergonya per galó i en el fusell hi dus la por que apuntes al meu poble, on vas quan ja l'infant no vol jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples, on vas quan ja l'infant no pot mirar ni el blau del mar ni aquell cel clar i ets tu qui el robes. Com les bandades dels violins que navegaven pel crepuscle sobre les cases miserables. Aquella casa tenia de dalt a baix una esquerda, una rap, una nafra. És que va caure-li al costat una bomba. Eren aquells dies de la guerra, sap? Aleshores, encara vivies tu en el teu poble. Collies les floretes anònimes dels marges. Et menjaves les mores negres d'esbarzer del teu cel, que era un cel ben teu. No el pertorbaven els avions ni les sirenes. Era encara un cel de primera comunió. No com aquest altre cel de la ciutat. No et parle d'aquell cel de la guerra. Et parle, mira, vine, d'aquest cel dels pobres. Perquè hi ha un cel dels pobres. No em clavem bucs de teologies. Parle d'allò que es veu, d'allò que veus des del teu balcó darrere els vidres, en deixar de brodar inicials i mirar el carrer. El cel, aquest cel que veus, no és aquell cel de la teua infantesa, ni aquell cel de la guerra. Aquest és el cel nostre. És el cel dels pobres. Què hi hem de fer? T'has punxat amb l'agulla i breument i distreta et xucles el dit. On vas amb les banderes, on vas amb avions, on vas, on vas. És l'hora en què tornen els sinistres violins endolats. On vas amb el fusell, on vas i dus la por, on vas, on vas. És l'hora en què tornen els sinistres violins endolats en bandades tenebroses. On vas quan ja l'infant no pot jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples. On vas quan ja l'infant no pot mirar ni el blau del mar ni aquell cel clar i ets tu qui el robes. Corren els infants plorant a casa. Les dones barren ben bé les portes. L'amo del bar ha arrencat a córrer. Les putes de la casa del cantó han deixat de fer. S'han amagat davall del llit. Han apagat el llum roig de la casa de socors. Els sinistres violins endolats avancen. El camioner ha abandonat el camió i s'ha tombat sota un garrofer. El poeta ha deixat d'escriure els seus versos. S'ha aturat. S'ha extingit tota la vida. Totes les manifestacions humils de la vida. Els sinistres violins endolats avancen. Qui sap què pot ocórrer? Demà no vaig anar a treballar, diu la muller al marit, i els xiquets que no vaig a l'escola. I tu demà no aniràs a palpar-te amb el Pep al Coliseu.